estem a la biblioteca del Museu d'Etnologia i hem vingut a presentar el llibre Els rius raus, l'elaboració de la pansa. Es tracta d'un llibre que ve a ser com un abecedari de tot el procés d'elaboració de la pansa, que és un procés que existeix fa 2.000 anys i que ha continuat al llarg de la història moments de glòria i moments, podríem dir, de decadència. I jo pertanc a una associació que es diu Rius Raus Vius i estem intentant posar en valor tant tot el que és el procés d'elaborar les panses com l'edifici que porta associat. És una arquitectura que es diu el Riu Raus, que és una arquitectura intrínsecament valenciana, no existeix en altra part del món, i el llibre intenta ser un poquet l'abecedari de tot aquest procés perquè tenia moltes vertebracions. Al segle XIX, per exemple, l'economia de terres valencianes de lo que és les comarques centrals girava entorn a les panses, tot el que és la Marina, la Safor, la Vall d'Albaida, era el més important. M'ha convidat Carles Fuster i és un plaer estar així en la presentació del seu llibre. Ell es va quedar un poc estranyat perquè es va donar compte que també, es trobaren digitalment, es va donar compte que també a la Ribera s'havia fet pansa i prou. El que passa que no va passar com als pobles de la Marina, que quan s'acaba la pansa no queda res. A Carlet ja n'hi havia moltíssim terme transformat, de regadiu, i ja la taronja va absorbir a tota esta gent i els propietaris de vinya pogueren plantar tarongeres i viure d'ella. No va haver aquesta immigració. Això va fer també que desaparegueren pràcticament totes les construccions dedicades a això, molt prompte. Es solaparen moltíssim. No va haver aquesta migració, se solaparen realment i desaparegueren. Només queda la toponímia i algunes històries que ens contaven el meu cas. Al trobar-me Carles Fuster li vaig contar un parell que casualment es donaren en la meva família. Per una banda tenia un besavi que era calderer de professió, que va vindre a fer uns alambics per a la destileria de vi, etc. i va acabar donant-se compte que lo de la pansa era un molt bon negoci, perquè quan la filoxera encara arrasa la Marina, a Carlet encara queden 10 o 20 anys, fins als anys 20 encara s'estan guanyant molts diners perquè la filoxera encara no ha plegat. I este calderer se queda allí i avui encara existeix el riu Rau del Calderer. L'altra família va anar una miqueta més enllà i va construir una estufa d'assecar la pansa, proper del far, perquè Carlet era un terme de secà molt més paregut a lo que seria la Vall dels Alcalans, Llombai, el Marquesà de Llombai, Montroi, Montserrat, més paregut a això que a lo que pareix avui, que és Ribera pura. Home, el riu Rau el que pense que és l'element icònic que d'alguna manera, no sé, resumeix tot un món, com ha explicat Carlos. Jo trobo que Carlos, a més, en el seu llibre ho explica molt bé, ho conta molt bé, és tota una cultura que hi ha entorn a la pansa. Aquesta cultura és una cultura material, en el sentit que, a més que genera diners, té una sèrie d'eines, una sèrie de treballs, una sèrie de qüestions, té una sèrie d'activitats culturals, però fa falta un element contundent que l'estabilitza formalment. Jo penso que el riu Rau és justament com un instrument, és un instrument més de la producció i és un element característic, caracteritzador, podríem dir, d'aquest paisatge de la pansa. Hem portat tota una sèrie de materials que envoltaven el món de la pansa, des de ferramentes que es gastaven per a elaborar la pansa, com sobretot uns papers molt interessants, crec jo, que eren uns papers en els que s'embolicaven les panses, aquestes panses que s'exportaven per tot el món, s'exportaven als Estats Units, a Anglaterra, per tota Europa, i n'hi havia una decoració, uns dibuixos molt evocadors i molt romàntics, molt del segle XIX, i es posaven dins d'unes caixes, que així tenim una de les caixes, i dins d'aquestes caixes es posaven les panses, es tancava això i es decorava en uns dibuixos molt modernistes, podríem dir, molt de la Belle Époque, i era algo que això era un màrqueting del segle XIX, podríem dir, perquè són molt antics, tenen quasi més d'un segle la majoria, i la veritat és que és algo que no sé, que jo crec que forma part de la cultura valenciana, sempre ha estat molt oblidat, sempre quan identifiquem la taronja en València, però el raïm i la derivació de les panses, que és algo que jo sempre dic que com un fruit sec és
insignificant, que era molt menut, que apareix com insignificant i va forjar fortunes molt importants, com per exemple va ser l'inici de la fortuna dels Trenor, que és una de les fortunes, una de les famílies més, no sé, més història d'ací de València, i tot el que és, sobretot Dénia, Xàbia, tot el que va arribar a Callosa és algo molt important. I ja dins de tota la investigació, aquest llibre és una investigació de 8 o 9 anys, i sobretot alegra també que així en València capital mateixa, en Massarrojos, que és una pedania de València, queda el riurau més gran que ens queda en terres valencianes, el tenim en Massarrojos, a, no sé, 10 quilòmetres d'ací mateixa que estem, i és molt interessant, es va recuperar l'escalda, bueno. El riurau pertany a un sistema dels elements canònics que hi ha al món rural. O sigui, no és que sigui una construcció que s'hagi fet exprocés per a la pansa. N'hi ha molta gent que s'escandalitzarà perquè considera que és justament l'element perfecte, just per a la pansa i tal. Però jo trobo, des del meu punt de vista, és que pertany a la sèrie d'elements canònics que apareixen en tota l'arquitectura rural d'una cultura tan forta com la valenciana en l'aspecte constructiu i arquitectònic. Pertany al món i a la família dels porxos, de les llonges, dels tinglaos, de tots aquests sistemes que són sistemes en part de producció, en part de venda, en part d'enjuntar-se la gent. Són espais ambigus, no poden servir per moltes coses, una d'elles se queda de pansa. Entonces, quan al segle finals del XVIII i principi del XIX canvia la tecnologia de producció de la pansa, es deixen de fer les produccions de pansa de sol i se passa a escaldar, es necessita que es faci en molt poc de temps l'estabilització de la pansa, si no es podreix. Entonces, es necessita per la nit, quan cau l'arrosar, o si fa mal oratge, clavar dintre d'uns llocs. Entonces, tiren mà a uns tinglaus que saben més o menys fer els mestres d'obra del lloc, que són els riuraus. Vale, doncs hem portat unes ferramentes, es diuen pilons, daus, taruos, en cada poble és graciós perquè tenen una definició, però normalment són pilons o daus. Estos són especials perquè estos són de fang, normalment es fan de fusta de figuera, que pesa poquet, i això el que es feia es col·locava, imagineu-vos un canyís que és rectangular, en cada cantó es posava un d'ells i un enmig. I això el que permetia és que quan venia la pluja i la gent pegava a córrer per guardar la pansa que estava secant-se, el que feia era que la pansa no s'aixafara, un canyís no aixafara la pansa de l'altre canyís. Doncs això són peculiars perquè, no sé, són de fang, és algo diferent. Aquest és un dels coses que porten sempre un poquet com instruments. I després, altre, que és, podríem dir, la evolució, així són unes gafes, com us fixeu, n'hi ha 4, i això el que es feia era perquè, imagineu-vos, tenim el raïm assecant-se, i clar, el sol li pega per un costat, n'hi ha que girar-lo perquè seque i perquè la pansa, el raïm es converteix en pansa de forma uniforme, podríem dir. Doncs es podia girar a mà, que costava moltíssim, imagineu-vos que n'hi ha igual 50 canyissos, és poquet, però igual n'hi ha 300. Doncs el que feien era, llevaven els pilons de damunt, els llevaven, que estaven, i col·locaven un canyís damunt. I el que feien era, en aquestes gafes, a la manera de clips, de pinces, s'enganxaven, una en cada cantó, i el que feien era, a cada costat, un home normalment, perquè era de més força encara, que si havia que fer les dones perquè no tenien, doncs també ho feien. Pegaven un gir, li feien a la volta, llevaven les gafes, un colpet i havien girat en seguida. Doncs clar, això permetia fer un canyís, girar-lo en 30 segons, en un minut. De tota forma estaven. Al final era una qüestió d'economitzar. Si tenies molta pansa, gastaves les gafes. Si tenies poqueta, igual, doncs no. O depèn, hi ha molta gent que la primera vegada ho girava a mà, la segona ja ho girava en les pinces. I són objectes d'aixòs que la gent ens va donant perquè les troba perdudes per una cambra o abandonats, moltes vegades abandonats en algun riu rau i que ho portem sempre per fer les presentacions un poquet més interactives i més interessants, pensem.
el llibre este forma part d'un procés, d'un projecte molt ampli, que no sóc jo, sinó que són moltes persones, i que el que estem intentant és pues, que es recupere, que es posi en valor, que la gent ho conega. Sempre diu el mateix, si la gent no coneix de què estem parlant, si no coneix que aquest edifici del riu Rau era perquè es feia una activitat que va ser tan important, la gent pues, està caient-se i li dona igual. Entonces, estem intentant posar-ho en valor, estem intentant que l'escaldar, el procés d'escaldar, siga ben material i estem intentant que els rius Raus també siguin bé de rellevància local. I així estem un poquet, pues, i per això hem vingut a València per intentar fer un poquet de difusió a la capital.